totes i a tots. Comencem la sessió ordinària del plenari de l'Ajuntament de Gandia. Té la paraula el secretari. Bona vesprà. Sí, la sessió d'avui, la part resolutiva, només té el primer punt, que fa referència a l'aprovació de dos actes anteriors, la extraordinària del 22 de gener i la ordinària del 28 de gener, que si no hi haguera intervencions per assentiments quedaria aprovada. Bé, i ja continuant en la part informativa, és a dir, els aspectes que no requereixen votació, sinó simplement la presa de coneixement, en primer lloc està el punt relatiu que ha estat objecte de coneixement previ a la Junta de Portaveus, la reunió celebrada el passat dia, que fa referència a la renúncia al càrrec de regidor del senyor Arturo Torró Gisbert i la presa de coneixement per a la seva comunicació a la Junta, electoral. És un acord que ve tassat per la llei i que, per tant, no és, no és objecte de votació, sinó simplement de presa de coneixement, i una vegada s'han complit els tràmits formals de la presentació formal de la renúncia i el compliment, de les obligacions referents a, a les declaracions de béns, etcètera. És a dir, tot això consta acreditat i, per tant, ja s'elevaria a la Junta Electoral el prendre coneixement d'aquesta renúncia i perquè siga desenvolupat el lloc al següent de la llista, que és el senyor don José Vicente Just Moratal. A continuació, vendria el següent punt de l'ordre del dia. Faria referència a la correspondència, que només n'hi ha que donar compte d'un escrit relatiu a la presa de coneixement per part de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, que fa referència, com dic, a l'acús de rebut de l'acord plenari que es va adoptar en relació a la declaració del 25 de novembre com a Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. I ja en el punt 3, com habitualment es fan totes plenos ordinaris, es donaria compte que ja s'ha facilitat el suport informàtic, la relació dels decrets dictats des de l'última vegada que havien estat passat per a control pel pleno. I el següent punt seria el quart, d'esta part sempre la part, com dic, informativa i de control, faria referència a la dació de comptes de la resolució del 25 de gener de 2016 de la Secretaria Autonòmica d'Hisenda, de la Conselleria d'Hisenda i Model Econòmic, per la qual s'aprova el Pla Econòmic Financer de l'Ajuntament de Gandia per als anys 2015 i 2016, i que, bueno, que consta en l'expedient i que ha estat remès a l'Ajuntament. Per a tractar aquest punt, demanem la presència del coordinador d'Assumptes d'Hisenda. Senyor Gregori, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. El pla econòmic financer del qual avui se dona compte és una fulla de ruta que ens hem marcat per alcançar la estabilitat pressupostària i la suficiència financera en el període 2015-2016. Per una altra banda, és la ratificació per part de l'òrgan de tutela financera, que és la Generalitat Valenciana, de que les coses s'estan fent bé en esta ciutat, tal com ja ens va indicar el Ministeri d'Hisenda quan es va aprovar el pla d'ajust fa pocs mesos. A més, seran ferramentes per a que se puga fiscalitzar tota la gestió que des de distints, des d'aixes dues institucions puguen tindre en compte per a que la nostra llavor al voltant dels comptes municipals siga ben tutelada. L'aprovació del PEF, a més, ens permetrà refinanciar en absoluta legalitat totes les operacions de tesoreria que havien quedat vençudes, havien quedat en mora, per part de la legislatura passada o del govern anterior. Com
com a conseqüència de l'aprovació del PEF també i la del Pla Econòmic Financer, perdó, i de la renegociació d'aquestes operacions, els bancs han accedit a la condonació dels tots els interessos de demora i una important rebaixa d'interessos vençuts i no pagat. Què significa això? Que l'estalvi total per a aquesta ciutat, l'estalvi total per a aquesta ciutat d'interessos entre préstecs, que ja ho han comentat l'altra vegada, i de les pòlisses serà al voltant de 15 milions d'euros que els gandienses no tindran que pagar i que els bancs podrien exigir-nos perquè així estaven en els distints contractes. I a més, en una altra particularitat, ni estaven reconeguts ni tan sols estaven consignats en el pressupost municipal. 15 milions d'euros de baix. Ja ho havíem dit en alguna ocasió, estem ficant ordre en les comptes municipals. L'anterior govern va tindre la seva oportunitat en la legislatura anterior i després de pujar els impostos un 21%, per a que tot el món s'entere, el 21%, van deixar aquesta ciutat en al voltant de 120 milions d'euros més de deute i van incomplir el seu programa electoral. Recorde que en la pàgina 7 del seu mateix programa electoral ficaven un gobierno eficaz y austero. Y en la pàgina 8, un gobierno que genera empleo, va acabar en més atur que quan vas començar, rebaje la deuda y elimina el despilfarro. Menos mal, menos mal. Esta ciutat no està ni per a bromes ni per a frivolitats i després del marc de referència que suposa el pla d'ajust i el pla econòmic financer, els comptes de la ciutat han de ser conseqüents en aquests dos marcs de referència i no ens en podem fugir d'aquests dos marcs de referència que signifiquen el pla d'ajust i el pla econòmic financer. I els comptes de l'Ajuntament seran pròximament presentats i debatits en els foros corresponents per a tots els grups que formen aquest Ajuntament. Necessitem, sense dubte, necessitem de tots els punts de vista que puguem millorar-los. No som ni infal·libles, ni som els millors del món, ni res de res. No es negarem a que siguin millorats per part de tots els grups. I per això no hi ha ningú problema en arreplegar la mano tendida que el senyor Barber es va oferir l'altre dia abans d'insultar-nos i dir-nos incapaces. Com diuen en Itàlia, manca finesa. Espero sincerament que la mano tendida sirva per apuntalar més si cap la sensatès i la serietat en la que este govern està elaborant els comptes perquè el futur econòmic del nostre ajuntament i de la nostra ciutat no pot perdre's per el clavegram de la irresponsabilitat política. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Senyor Palmer, té vostè la paraula. Gracias, señora alcaldesa. Yo simplemente, como siempre, muy breve, voy a leer dos párrafos del decreto de ratificación de la Consellería, que es que en uno de los párrafos nos dice: el plan aprobado por el Ayuntamiento presenta una estructura formal acorde al modelo estándar elaborado por el Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas, previendo tanto la liquidación del ejercicio 2015 como 2016 cumplir con el objetivo de estabilidad presupuestaria y la regla de gasto. Y acuerda, hay tres acuerdos, leeré solo el primero por brevedad: aprobar el plan económico financiero 2015-2016, aprobado el acuerdo por acuerdo plenario el 22 de octubre de 2015 del Ayuntamiento de Gandía. Como nos estaba comentando el director general de Economía, esto por fin pone orden en las cuentas y, lo que es más importante, la ratificación de este orden. Como tenemos ahora un organismo de tutela y por fin se han aprobado este orden y estas cuentas. Esto es un paso adelante respecto a legislaturas anteriores.
no me refiero únicamente a la anterior, sino de todas las legislaturas anteriores, que siempre ha habido un déficit mayor de la legislatura anterior. Siempre se ha ido en aumento, unas veces más, otras menos, y creo que por fin, y dado que cuando digo hemos, me refiero a todo el ayuntamiento, hemos hecho los deberes, parece ser que por lo menos la luz al final del túnel pues ya se ve. Yo, como siempre, no quiero hablar del pasado, sino del futuro, y la verdad es que estoy bastante contento de ver que efectivamente esa luz pues ya se ve. Vale, muchas gracias. Señora Izquierdo, te gusta la palabra. Gracias, señora alcaldesa. Presentemos plans econòmics que no voldríem haver hagut d'aplicar, perquè per responsabilitat davant dels nostres ciutadans estem obligats a fer, i amb l'agreujant que en aquests ajuntaments els comptes escuats són més desastrosos com és este, més esforç cal fer per a corregir-los gràcies a l'herència rebuda de vostès. Així ja no caben tiretes ni pegats, i per tant, ho assumim tots els així presents la nostra quota de responsabilitat i valentia, aplicant una economia de xoc que ens permeta tindre ingressos suficients per a fer front a les despeses, més amortització dels deutes i plans de pagaments a proveïdors, o els assegure que este govern, per damunt dels interessos de partit i pel bé de l'interès general, actuarà amb totes les conseqüències per evitar el col·lapse i la fallida a la qual, sense cap dubte, estem abocats. Em pareix interessant que el ciutadà sàpiga i conega de nou la diferència en què dos governs de signe distint afronten esta barrabassada per a tractar de sanejar l'herència d'una fallida en tota regla. He de recordar que l'anterior govern presentava uns pressupostos totalment irreals que mai es complien. Inflaven els ingressos per a justificar més despesa per a aquest exercici, i al final, quan es liquidava un any després, aquestes despeses s'incrementaven encara més per l'enorme quantitat de factures pendents d'aplicar que no es podien incorporar a aquest exercici. Així ho ha anat provocant un descomunal dèficit públic i una estructura de despesa insostenible que ens obliga a prendre mesures dràstiques i, com he dit anteriorment, moltes d'elles doloroses pel desastre i la falsedat dels comptes que any rere any anaven executant. Disculpeu, que crec que m'he equivocat. No sé què m'ha passat, però per un moment crec que està posseïda per un esperit del passat o de l'espectre del Partit Popular, perquè tot el que acabo de llegir fins ara és un extracte de paraules textuals del senyor Guillermo Barber en un acte d'este plenari del dia 29 de març del 2012. Ara sí que torna a ser jo. Hi ha alguna diferència entre ese Guillermo Barber que va dir aquell dia del 2012 del que podria dir jo ara? Doncs sí, una gran diferència. 4 anys més de ruïna i d'incapacitat. El senyor Barber va dir moltes veritats sobre la misèria d'aquest ajuntament aquell dia de finals de març del 2012. Per cert, un dia que van convocar un plenari en vaga general, que l'acta és per llegir-la perquè va ser espectacular, d'acord? Mentre presentaven els primers pressupostos de la seva legislatura. El que no sé si ell sabia és que això serien els últims o els únics pressupostos legals, de l'únic exercici del qual arribaria a temps de donar comptes. Hem hagut de presentar nosaltres els comptes del 2013 i del 2014, i el que no sé si sabia aleshores, però ja sabem tots ara, és que no anava a complir el que vostè anunciava eixe dia, i que els diners de la pujada d'impostos que van fer no aniria a equilibrar els comptes, sinó a saraos, a comprar boleres, a enxufar gent a IPG o a projectes fantasma. El que no sé si sabia és que no anava a amortitzar ni els préstecs, que s'enganxaria als plans de pagament a proveïdors com si foren una droga i que deixaria l'Ajuntament 4 anys després més arruïnat de com se'l va trobar. El PP d'esta ciutat no està en condicions de donar lliçons, de retraure'ns la duresa de les mesures que hem de prendre, ni de perdonar-nos la vida oferint-nos pactes de ciutat. Van tindre la seva oportunitat de fer una cosa difícil, això sí, que era traure Gandia d'un pou econòmic, però en comptes d'això van fer una cosa quasi més difícil, fer eixe pou encara més profund. L'aprovació del pla econòmic financer de l'Ajuntament de Gandia no és una novetat inesperada, sinó la confirmació que pas a pas anem fent bé les coses i que hem avançat des que vam dir fa mesos que anàvem a posar ordre en esta ciutat i continuarem fent-ho. Hi ha gent que ens demana de vegades que donem totes les males notícies econòmiques de cop i així podem dir-ne que la cosa passarà més ràpida, però és que ni vulguem ho podem fer així perquè no és tan senzill. Primer, perquè per poc que ens apetisca fer-ho a nosaltres, posar ordre en aquest ajuntament no hauria de ser una mala notícia, sinó una bona notícia, que pensem que la que estem donant avui, malgrat que siga molt dura les mesures que es prenen. I segon, perquè que s'enfronta aquest ajuntament és un procés
lent, en què cada xicotet pas tarda mesos o anys en sortir efecte, perquè no és una qüestió de bones declaracions ni de bones intencions. S'han de ser aprovades moltes vegades per tècnics, per la Generalitat o pel Ministeri. I es fa avorrir repetir les mateixes coses cada mes. Però la nostra meta és que ningú puga, d'ací 4 anys, llegir un acte d'este plenari en què diguem que estem pitjor, com he hagut de fer jo avui ací. El PP demana ara un pacte de ciutat. Ara, però si estan intentant tirar-nos al carrer des del mateix dia de la investidura. Si no fa ni 2 mesos allà de tu voto vale doble, descartell de les eleccions generals, un cartell memorable, per cert, on el senyor Rajoy apareixia al costat d'un triple imputat a qui després van fer retirar els cartells. Què ha canviat des d'aleshores? Ara sí, ens allarguen la mà per a fer un pacte de ciutat. Moltes gràcies. Senyor Prieto, té vostè la paraula. Sí, moltes gràcies, senyora alcaldessa. Sembla que en estos plenaris farcits d'assumptes econòmics ens trobem davant un mer tràmit més, però voldríem destacar la importància d'aquest tràmit per a deixar d'aparèixer o de deixar d'eixir d'aquest capítol de cuéntame en el que semblava que s'havia entrat dins d'este ajuntament perquè senzillament ja no teníem ni per apagar la llum. No és un mer tràmit l'aprovació d'un pla econòmic financer validat per la Generalitat Valenciana i que ja va passar per este plenari en el mes d'octubre. Senzillament és un pas més en aquest camí de fer bé les coses i de començar a posar trellat on hi havia irresponsabilitat o senzillament de deixar de vorejar el camí perillosíssim i difícil de la legalitat que van vostès vorejar en massa ocasions i que ens ha conduït a esta espiral que tenia una difícil solució, per més que no fora la del trellat, la de l'ordre i la de la sensatesa. Vam aprovar, com deia, fa uns mesos un pla d'ajust a este mateix plenari amb mesures, és cert que dures, però és cert també que imprescindibles per salvar, així de clar, salvar l'Ajuntament de Gandia i donar futur i viabilitat a un projecte de ciutat que ens estimem i que estava en perill després dels anys de la farra, de la seua farra. Avui, el segon camí en pocs mesos, el segon pas d'aquest camí és el de l'aprovació per part de la Generalitat Valenciana, que ja ens l'ha remès, del pla econòmic financer que vàrem aprovar així nosaltres mateixos fa alguns plenaris i que remeterem per a que arribara el moment que avui ha arribat. L'aprovació per això és molt important, unida al fet que per fi l'Ajuntament de Gandia tinga un document com este. Però m'agradaria, abans de traçar el nostre posicionament, fer un repàs al negre anàlisi que deixava el pla econòmic financer que aprovàvem i que té a veure amb els seus números, amb els números de la tragèdia que ens van portar a un naufragi que per poc resulta tràgic per al nostre ajuntament i per a la nostra ciutat. El seu resultat pressupostari de 2014 era negatiu. Les despeses superaven amb molt els ingressos. Un panorama gens alentador. Vostès que se dediquen tots els dies a lliçonar de com funcionen o com haurien de funcionar els serveis públics d'esta ciutat eren els de jo convide però tu pagues. I d'aquella barra lliure, amb aquesta filosofia del que vinguera darrere que tancara la porta, arribem a aquestes nefastes conseqüències. Un romanent de tresoreria negatiu de 21 milions d'euros, amb un període de pagament a proveïdors, tot el món ho sap, el rosari d'empreses que tots els dies venien a aquest ajuntament i continuen venint demanant-nos les seues factures perquè vostès, a més, acumulaven als calaixos factures pendents d'aplicar al pressupost perquè tenien també la santa gana de contratar sense diners per a poder pagar. Tot això certificava una manca de capacitat de finançament perquè la estabilitat pressupostària que tenien vostès era negativa. I d'aquella farra, eixes conseqüències, més de 25 milions d'euros d'obligacions reconegudes en 2014, més els 11 milions d'euros de factures pendents d'aplicar al pressupost. Doncs bé, no continuem amb les dades per a no marejar, però amb tot això damunt de la taula i abans que el senyor Barber, que era l'autor de tota aquella partitura, ens il·lustre amb la música de la seva letania de lliçons, els hem de dir que teníem i tenim un objectiu d'emergència. Calia prendre alguna determinació seriosa per endreçar d'una vegada per totes el rumb desbocat d'este ajuntament, per a tapar la seva ferida i parar el gasto desbocat. El pla econòmic financer és per fi la plasmació d'aquest rumb, un camí marcat cap a l'ordre que necessita de la seva aprovació i d'esta ratificació, on ens donem ben clares les instruccions a seguir. He dit ens donem, en plural. S'han acabat els pressupostos il·legals, les factures pendents d'aplicar i sense reconèixer. S'ha acabat el jo convide però tu pagues contractant sense diners per a tindre i poder contractar. S'han acabat els impagaments dels préstecs, s'ha acabat la morositat als proveïdors. Però a més ho fem, i per això he parlat de plural, amb un aliat, amb la Generalitat Valenciana, que fiscalitzarà i examinarà tots aquests objectius per a que mai es pugui torcer el camí que nosaltres hem iniciat. Està bé recordar d'on venim, però era moment d'una certesa que ens indica també, senyors del Partit Popular, cap a on anem.
I ara que ja sabem quin és el camí, sobretot en el compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària i de la regla de gasto, dos conceptes que per a vostès eren el primer capítol de l'inici de l'idioma xino, senzillament comencen a aplicar-se en este ajuntament. Per això, l'aprovació per part de la Generalitat és un pas més dels molts que continuaran venint. Vostès segur ara de seguida ens alliçonaran i vindran a dir el que creguen, però ningú podrà creure ja la moto que van a vendre, perquè ni estan capacitats ni moralment poden dir-ne ni pruna. Ens van arruïnar, ara ens volen enganyar, i sentint-ho molt, ningú els va comprar aquesta moto perquè davant de realitats com esta, com la de no pagar, com la de pagar proveïdors, com la de reduir deute, com la de deixar de voretjar la legalitat o senzillament deixar de trampejar, davant esta realitat que se'ns imposa, vostès ja no enganyen a ningú. Gràcies. Senyor Barber, té vostè la paraula. Gracias, señora alcaldesa. Bien, señor Izquierdo, yo me quedo desde luego con el señor Guillermo Barber que usted intentaba imitar, no la concejal que en este mismo pleno llegó a decir que nada va a pegar Sombac. Sinceramente, le recomiendo que adopte una postura mucho más dialogante y mucho más tranquila, porque desde luego las cosas las están poniendo muy complicadas, pero hay que tomárselas con filosofía. Bien, en primer lugar me gustaría contestar por partes, porque he oído al señor Gregorio o al señor Prieto hablar de letanías o de malas bromas. Miren, o incluso lecciones, que dice la señora Izquierdo. Miren, las letanías, las malas bromas o las lecciones las dan ustedes, y las malas bromas las van a dar ustedes a los ciudadanos este año, subiéndole brutalmente los impuestos. Sí, sí, y este pez es la constatación de que ustedes le van a subir de manera brutal los impuestos a todos los ciudadanos, porque ustedes, no se pongan nerviosos, señor Prieto, porque ustedes, pues no me ha sorprendido para nada su posicionamiento en este pleno, y más después de que nosotros hayamos tendido la mano, porque me acusan constantemente, incluso la señora alcaldesa del pasado pleno lo dijo, de tener el dudoso honor de haber elaborado unos presupuestos ilegales. Pues mire, yo tendré ese dudoso honor, pero permítanme que les diga que ustedes tienen el deshonor de subir brutalmente los impuestos a todos los ciudadanos y de someterles a los mayores recortes en la prestación de servicios públicos en la historia de nuestra ciudad. Sí, señor Prieto, sí. Porque desde luego usted, que ahora tendrá toda la información, porque ustedes ahora que son los más transparentes del mundo, y que al señor también Gregori parece ser que le ha sentado tan mal que haya dicho, yo hubiese dicho que delante de la incapacidad tendíamos la mano. Mire, a mí más que a nadie me gustaría decirles lo contrario, y que a fecha 18 de febrero hubiesen traído un presupuesto creíble a este pleno. Pero no es así. No es así. Los datos no constatan lo que usted está diciendo. Porque el señor Prieto, usted que tiene ahora acceso a toda la información, yo le recomiendo, y esto no es una moto. No es una moto. Señor Prieto, esto es el arqueo, el informe conjunto de intervención y tesorería cuando entró el gobierno del Partido Popular. Ahora le facilitaré una copia y se lo mira, señor Prieto, y se lo mira. Y si se lo sabe es que está mintiendo en este pleno, que no me extrañaría para nada. Le explicaré. Resultado presupuestario del año 2010, menos 5 millones de euros. Remanente líquido de tesorería, menos 5 millones 900. Con la antigua ley, con la nueva ley, ¿sabe qué dato? Usted lo desconoce y lo entiendo. Con la nueva ley, ¿sabe qué dato les hubiese arrojado en el 2010? Que por eso el gobierno de Rajoy cambió esos criterios. Menos 30 millones de euros. Ese remanente, el líquido de tesorería, le hubiese dado. No son lecciones, señor Prieto, no se ponga tan nervioso. El ahorro neto, menos 9 millones de euros. El ratio de endeudamiento, sin contar IPG ni proveedores, un 154%. Operaciones de tesorería, que el señor Gregori, pues es el amigo de los bancos. Pues mire, ustedes realizaron, y aquí lo pone claramente, operaciones de tesorería por valor de 22 millones de euros. A fecha 14 de junio del 2011, todas dispuestas y sin posibilidad de devolución. Y existencias en caja, porque ustedes ahora parece que sean los más buenos del mundo mundial, dejaron 3 millones de euros en caja. Y la nómina, junto con la extra, pendiente de pagar. Y ustedes ahora sabrán a cuánto asciende eso. Miren. Pueden decir absolutamente lo que quieran, pero ustedes, yo no les siento, señora presidenta, yo le pido a la alcaldesa.
alcaldesa y a la presidenta de este pleno que presida el pleno y ejerza de presidenta y modere el debate. Y yo entiendo que pueda poner las verdades a la gente, le pueda poner muy nerviosa, sobre todo al señor Gregori, que tiene una cintura bastante corta. Pero le invitaría a que esté tranquilo y cada vez que nos hace el paseillo, pues intervenga y diga lo que tenga que decir y ya está. Y los demás, y respete y sea tolerante para lo que digamos los demás, le podrá gustar más o menos, pero escúchalo y no interrumpa. Sea un poquito educado. Porque mire, nosotros ofrecemos un pacto, y lo dijimos el otro día en la rueda de prensa, un pacto de ciudad para evitar que el gobierno castigue a los ciudadanos de una manera brutal. Tendemos la mano al gobierno para estudiar ese presupuesto que el señor Gregori hace un mes que dice que lo tiene hecho, pero por lo visto ningún miembro del gobierno ni de la oposición tiene, y nadie lo ha visto. Yo podría hacer presupuestos ilegales, pero es que ustedes tienen la capacidad de hacer presupuestos fantasmas, porque nadie sabe, o el presupuesto Espíritu Santo, que todo el mundo sabe que existe, pero nadie sabe dónde está. Así que les animo, en aras a esa transparencia que ustedes tanto pregonan, que hagan comisiones, que nos convoquen, que transmitan y den la información del presupuesto de 2016 y les podremos, en su caso, y si ustedes lo consideran, ayudar, que es la voluntad que tiene este grupo. Muchas gracias. Señor Izquierdo. Gracias, señor. Ahora, gracias, señora alcaldesa. Señor Barber, és el quart plenari que me diu lo de pegar-se un bac. Jo no sé si és que vostè no entén aquesta expressió valenciana, ho diu com a broma, però tampoc no s'ha res ningú, per tant jo crec que no ho ha entès ningú. Jo vull recordar que quan vaig dir aquesta frase era perquè vostè va mentir en el plenari, que després ho va reconèixer, dient que jo en una comissió d'Economia i Hisenda no l'havia deixat entrar, i jo li vaig contestar, si està gravat, senyor Barber, per favor, diga que és de veres o jo em pegue un bac, que és una expressió valenciana que se diu com pa dir que em tire les mans al cap. Però bueno, ho pot dir les vegades que li dono la gana. No és que tinguem el dudoso honor o no de declarar nosaltres il·legals els pressupostos, no. El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ha dit que aquest pressupost era il·legal. No nosaltres. Podem tindre el dudoso honor o el dudós deshonor o el que li doni la gana. El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ha declarat el pressupost il·legal. Després diu també que a veure si portem ja un pressupost, que què vergonya que a 18 de febrer no hi hagi un pressupost. Pues mire, en l'acte que li he llegit jo a vostè abans, del dia 29 de març, resulta que fica també que vostès van aprovar el pressupost del 2012 el dia 12 de març. Pues mire, pa fer-ho igual que vostès encara ens queda un mes de temps. Segur que pitjor no ho fem. Per tant, si vostè no va tenir tanta pressa aquest any per aprovar el pressupost, per cert, un pressupost legal que per ara se l'ha pogut demostrar, pues mire, tampoc és que hi hagi tanta història. De tota manera, la política no és tan simple. És a dir, quan et toca, pues has de governar la ciutat tal com te la trobes. I no val agafar rabietes o canviar les regles del joc com si el passat no anara amb tu o no anara amb un mateixa. Nosaltres haguerem preferit, en tot cas, governar un ajuntament normal, sa, net, i no la misèria que hem heretat. Però si és això el que ens ha tocat, doncs ho hem d'assumir, que és la nostra obligació. Posar ordre en els comptes i en el deute. Cosa que no va fer el PP en el 2011. Com no els agradava la ruïna que van trobar, doncs van jugar al joc de l'estrus. Van actuar com si no passara res, posar el cabet baix de terra. I el resultat, doncs, és el que coneguem, més deute i més ruïna. Jo no sé, en aquest cas, perquè vostès ho diuen moltes vegades, si el poble de Gandia, quan torna a votar de manera sobirana, agrairà o no el que hem hagut de fer per salvar aquesta ciutat. Però mentrestant, això sí que ho tenim clar, no amagarem el cabet baix terra dient que l'herència del passat hi possibilita prendre decisions com van fer vostès. Hem pres les decisions i les seguirem prenent. Moltes gràcies. Señor Prieto, te gusta la paraula. Sí, perdone, senyora Izquierdo, que agafe l'exemple del colp, però és que resulta o sembla que vostès s'han pegat un colp, s'han alçat un dia i de sobte no se'n recorden absolutament de res. Venen demanant ara un pacte de ciutat, però és que me sorprèn moltíssim que sense conèixer el seu propi historial, que ja l'haurien de conèixer, Gandia l'està patint, vostès no sàpiguen quina és la situació. Vostès no anirien ni amb nosaltres ni al cantó, ni al cantó.
Vostès, els que ens negaven informació, accés a la informació, els que ens eliminaven els salaris, ens arraconaven i ens llevaven la capacitat de poder-los controlar, que era la nostra responsabilitat com a oposició que érem en aquell moment. Vostès, els que van deixar mesos sencers les comissions per convocar o els que van obrir el caixó per guardar dins els comptes generals que els permetien aquesta mateixa fiscalització que ens impedien. Vostès no anirien amb nosaltres ni a la cantonada. I ara venen a demanar un pacte de ciutat. Vostès no estan demanant un pacte de ciutat. Ara que veuen les orelles al llop, vostès estan demanant un blindatge i ahir a nosaltres no ens busquen, Vostès haurien de saber el que hi ha, però que vostès no sàpien el que hi ha, que vostès siguen uns inconscients, no vol dir que els ciutadans de Gandia o nosaltres mateixos siguem o siguen completament bobos, completament estúpids, no vegin el que hi ha o quina és la situació que hi ha a l'Ajuntament de Gandia. Són vostès, els del pacte de ciutat, els que ens han deixat aquestes males maneres democràtiques, perquè en això tenen un manual, dels que tota la història democràtica de la ciutat se'n recordarà sempre. Quan convocaven, ho ha recordat la senyora Izquierdo, plenaris el dia de la vaga general, on es prenien decisions fonamentals per a la ciutat, coartant no sols els drets dels treballadors, sinó els drets dels grups de l'oposició, com havien fet permanentment aquella negra legislatura que avui no sols patim, sinó que paguem, i ho puc assegurar. Senyors del Partit Popular, no ens busquen per a blindatges o per a pactes on no anirien amb nosaltres ni a la cantonada, perquè no podem ser aliats de qui despilfarrava, malbaratava, firmava xecs sense fons o ve a preguntar què passarà amb els convenis o subvencions a les associacions quan les va deixar en la seva majoria per pagar. Però amb quina barra ve ningú no sols a demanar lliçons, sinó a vestir-se de traje d'estadista demanant no sé quants o no sé quins pactes de ciutat. Quin és el taranà moral, si vostès volen, que tenen per a demanar-nos pactes de no sé què? O per a dir-nos quines són les lliçons d'economia que hem d'agafar de vostès que deixaven els documents als calaixos. Senyor Barber, que vostè doni lliçons d'economia és com si Mariano Rajoy donara lliçons d'energia. Gràcies. Señor Barber, te vostè la paraula. Gracias, señor Prieto. Yo pienso exactamente lo mismo que usted, al igual que pienso que el golpe se lo han dado ustedes, porque me habla de información y son más de 30 los informes que le he pedido y a fecha de hoy todavía están sin responder. Aprovecho y sea tan magnánimo como suele ser usted y diga, mire, señor Barber, después del pleno le remitiremos toda la información que usted ha solicitado del año 2015 y 2016 que está pendiente de contestar. Se lo agradecería que dentro de esa magnanimidad y esas lecciones y esas letanías que nos da aquí, que a usted tanto le gusta dar, pues diga, mire, señores del PP, vamos a contestarle de verdad. Porque desde luego, usted me ha hablado de capacidad. Claro, hay mucha diferencia. Nosotros, claro que ofrecimos un pacto y hay una gran diferencia entre los pactos que ofrecíamos nosotros y los que ofrecían ustedes. Mientras nosotros, con 12 concejales en este pleno, ofrecemos un pacto al gobierno para sacar adelante unos presupuestos de difícil solución, ustedes se presentaban en este pleno para pedir que rebajásemos el IVA a las peluquerías. Mire, seguramente la foto, señor Prieto, no la podrá ver. En esta foto sale usted en la rueda de prensa pidiendo que se rebajase el IVA a las peluquerías. Seguramente no lo podrá ver porque dentro de esa diferencia que existe entre ustedes y nosotros, no nos dan toners para las impresoras y tenemos que imprimirlos de esta guisa. Así que esa es la gran diferencia entre ustedes y nosotros. La aclaración es la misma impresora que teníamos nosotros en el grupo. Porque nosotros teníamos una impresora que usted nos cambió. Si usted me Ahora tienen la impresora que teníamos nosotros porque ocupan el mismo espacio que ocupábamos nosotros. Bien, señora alcaldesa, espero que haya contabilizado. Espero que haya contabilizado el tiempo, porque yo sí que le voy a exigir, porque el señor Gregori en un principio decía que nosotros hemos fallado nuestro programa electoral. Pero es que usted, junto con el señor Gregori y toda la retahíla de asesores que dijo que tenía, fue a Fomento a decir que tenía la solución. Y en ningún momento en esa solución pasaba por subir de manera brutalmente los impuestos a los ciudadanos. Lo que sí que dijo
es que ofrecían un gran pacto de ciudad al gobierno y era rebajar el IVA a las peluquerías. Y le repetiré lo que dijo. Muchos peluqueros gandienses nos han transmitido que se ven obligados a cerrar su negocio y montarse la peluquería en su casa. Ese fue el gran pacto de ciudad que nos ofreció la señora Morán y el señor Prieto. Así que esos golpes que parece que nos damos todos, menos ustedes, tómense la pastillita de memoria y recuerden, y cojan la documentación y recuerden quiénes eran ustedes hace escasamente 6 meses. Señor Prieto, 6 meses. Muchas gracias. Señor Barber, no nos haga idiotas, ni a nosotros ni a la gente. En esa moción le proponíamos que el Pleno pidiera la rebaja del IVA al Estado, porque todo el mundo sabe que el IVA no lo pone el Pleno del Ayuntamiento de Gandía. O sea que no nos haga idiotas. Entre otras cosas, ustedes votaron a favor de esa moción que pedía la rebaja del IVA de los locales como de las peluquerías. Si usted se ríe de las peluquerías y de los peluqueros, es su problema. Es su problema. Pero esa moción presentada por el Partido Socialista a un pleno del Ayuntamiento de Gandía para instar al Gobierno de España de la rebaja del IVA, igual que hicimos de la de las fallas, igual que hicimos del IVA cultural, sí, yo no me río ni de las peluquerías, ni de las fallas, ni de la cultura. Yo no, a mí no me da la risa. ¿A usted le da la risa? Pues bienvenido a su risa y explíquelo delante de la ciudadanía. Era una moción presentada al Pleno del Ayuntamiento para que se elevara la petición al Ministerio de España, que es el del que depende el IVA de las peluquerías y de los otros negocios de los que se pedía. O sea, que no nos haga tontos aquí a nadie. Y le recuerdo a usted que subió el 21% los impuestos de Gandía. El 21%. Ese subidón y ese sablazo que le vamos a dar nosotros del 24% se diferencia en 3 puntos del que hicieron ustedes. Ahora, la diferencia es que ustedes duplicaron la deuda y nosotros la vamos a reducir en más de 60 millones de euros en la legislatura. Porque eso es lo que dice el plan económico-financiero que le hemos presentado a la Consellería y es lo que dice el plan de ajuste. Mire, aquí los incapaces, que nos llama ustedes, que no somos capaces, hemos sido capaces de presentar un plan de ajuste que ha sido aprobado por el Ministerio del PP, por cierto, del que ustedes fueron incapaces de aprobar, que presentaron 3 planes de ajuste. A ver quiénes son los incapaces. Aquí los incapaces han sido capaces de presentar un plan económico-financiero aprobado por el Consejo, cosa que ustedes tampoco fueron capaces, y gobernaban los suyos. Y tampoco fueron capaces. Y ahora aquí los incapaces van a volver a ser capaces de hacer un presupuesto legal, cosa que ustedes tampoco fueron capaces en 3 ocasiones. Bueno, en 2, y la última ya fue el gran cachondeo, que con mayoría absoluta no aprobaron ni sus propios presupuestos. O sea, si ustedes en su equipo de gobierno no se aclaraban a presentar un presupuesto que ustedes quisieran aprobar, si sus compañeros tenían miedo a levantar la manita a su presupuesto, porque ustedes, el que tiene el dudoso honor de presentar presupuestos ilegales y su bancada de aprobarlos. 2 han sido así, el tercero ya ni se atrevieron, según ustedes porque tenían amenazas. No, porque ya sabían lo que venía, porque alguno debía de estar asesorado, más que por el gurú de la economía que era usted, por alguien con un poquito más de sensatez de fuera del equipo de gobierno. Así que no dé lecciones a los incapaces, porque se están mostrando mucho más capaces de lo que ustedes fueron capaces de hacer en 4 años. Solo en 6 meses, que es poner cordura. Y como ha dicho los compañeros del gobierno, con este plan económico y financiero, primera, le damos viabilidad legal económica al Ayuntamiento de Gandía, aprobado 2 veces, con el visto bueno del Ministerio y ahora de la Consellería. Y segunda, se lo contamos al Ministerio y a la Consellería para que los dos nos puedan fiscalizar, para que al cabo de un año puedan decir si lo hemos hecho bien, si no lo hemos hecho bien, o si hemos incumplido la ley o las normas que hemos aprobado. Es decir, doble responsabilidad. Primera, pensar lo que hay que hacer para poner orden, y segunda, ponernos bajo la fiscalización y el examen de los 2 órganos de gobierno superiores, cosa que usted no fue capaz ni de aprobar sus cuentas. Así que de verdad, señor Guillermo Barber, me parece un insulto
que usted llame incapaces a los compañeros que han sido capaces de hacer lo que usted no fue capaz de hacer. Sí, el següent punt és el punt cinquè, fa referència a la dació de compte de l'acord adoptat en Junta de Govern de la Ciutat de Gandia en sessió de l'1 de febrer del 2016, punt 3.4, pel que fa a la rectificació d'una errada material en un acord previ anterior d'11 de gener que ja havia estat anunciat al si d'aquest plenari i que simplement feia referència a substituir la paraula avocació per revocació. I després ja només quedaria el punt sisè, que és el que fa referència a les preguntes orals. Señor Palmer. Sí, gracias, señora alcaldesa. Yo hago lo posible por rebajar la tensión y en esa línea continúo. Aprobado el Plan Económico Financiero 2015-2016, creemos que es el momento para insistir de cómo vamos con el tema de la auditoría económica de las últimas legislaturas. Entendemos que de aquellos polvos, estos lodos, pues nos gustaría que se hicieran las auditorías por lo menos de dos o tres legislaturas anteriores para saber la consecuencia lógica, la acción desarrollada de por qué estamos en la situación económica en la que estamos, y nos gustaría insistir. Y luego otra pregunta también es el estado de trámite en que se encuentra la moción que se presentó en su día sobre el pago fraccionado de los impuestos, dado que en breve se van a empezar, si no se ha empezado ya a cobrar, pues nos gustaría saber cómo se encuentra. Muchas gracias. És cert, senyor Palmer, que hi ha un compromís de fer aquesta auditoria. També li hem transmetit, sempre que ens ho ha comentat, l'estat de, jo no diria de col·lapse, però sí que diria d'excés de treball que té a dia d'avui el Departament d'Intervenció. També vam quedar en que l'auditoria la tenia que fer la gent de la casa perquè no tinguera ningú cost añadit i perquè, a més, són els habilitats nacionals els garants, no?, de que les coses se facin bé. I, per tant, jo li torno el prec a vostè. Deixi'ns que aprovem els pressupostos i, per tant, que alliberem una miqueta d'aquesta càrrega econòmica al departament. De fet, el dimecres que ve tinc una cita en el Ministeri, hi ha diversos assumptes que encara hem de resoldre. I només aprovem els pressupostos, si vol, a petició de vostè o ho impulsa el govern, en la primera comissió d'Hisenda que se faça, iniciem l'expedient administratiu per el qual se començaria aquesta auditoria dels últims 12 anys en la que ens vam comprometre. Si a vostè li pareix bé, aquesta seria la fulla de ruta que seguiria el govern. En quant al fraccionament dels tributs, deixem que li conteste per escrit, perquè en aquests moments no conec la resposta i, per tant, segur que li la donaria i no seria correcta. Moltes gràcies. Senyor Puig. Gràcies, senyora alcaldessa. El passat plenari vas preguntar per el tema de les bicicletes i no he tingut contestació. Suposo que estareu estudiant com està la concessió. Però el cert és que, senyor Rodenas, vostè també serà conscient de la falta de manteniment que tenen les bicicletes. Este matí s'encerrar més junt en la base de les escoles PIES de 15 llocs per a bicicleta no ho estaven inutilitzats, el qual no es podia ni deixar ni agarrar una bicicleta. I el que vaig comentar en l'altre plenari, que la majoria de bicicletes no tenen focos, van quedar que contestaré i m'agradaria saber-ho. Jo soc conscient que n'hi ha hagut i n'hi haurà vandalisme, però no sé si a tal punt que pràcticament ninguna bicicleta tinga la llum en condicions, en el perill que conlleva el sol, sobretot ara en hivern, que es fa. Per tant, jo sí que li pregaria que mirarem aquest tema de les bicicletes i que m'informara quan poguera de com està el tema. Sí, gràcies. Efectivament, sí que la veritat és que m'agrada molt que es pregunti per la bici, que per fi la bici siga un tema important després de tants anys. És que jo gasto la bici pública, vostè. Pues està molt bé. I està molt bé que en els plens apareguin temes d'este. Tu no gastes la bici pública. Jo la gasto molt més que vostè, segurament. La pública no té una d'este bones. Jo gasto les dos. La qüestió és que vostè em va comentar que no funcionaven les llums.
és cert que sí que tenen llum, va insinuar que no tenien, però sí que tenen, el que sí que és cert és que n'hi ha vicis que no funcionen les llums. Evidentment, la situació és molt precària, tot i que molt millor de com la vam heredar, era un servei que donava IPG, amb, crec que recordar 18 persones, estaven treballant en IPG per al servei de la bici, actualment treballen 5 persones, i es va fer un contracte menor en IPG per poder, de 3 mesos per poder donar-li solució a aquesta situació de precarietat que vam heredar el servei, i en aquests 3 mesos van canviar tots els sillins, que ara estan molt bé, i van posar en marxa almenys una restauració de 200 bicicletes que foren realment útils perquè el servei estava en 300 i la majoria estaven punxades o trencades. Actualment hi ha 220 bicicletes que estan funcionant i que evidentment ens agradaria que estiguin en el millor estat. Aquell primer contracte ja es va acabar, estem en un segon contracte directament en l'Ajuntament, s'ha nacionalitzat el servei, que és el que estem fent en tot l'Ajuntament. Jo crec que el més bonic que està fent este govern és nacionalitzar el propi Ajuntament, tornar la sobirania al poble. Això és el que estem fent. L'Ajuntament havia perdut moltes de les seues capacitats en mà d'un ajuntament paral·lel que es deia IPG i ara estem recuperant la sobirania del poble i tornar-la a esta casa que és l'Ajuntament. I en aquest sentit la bicicleta ha sigut un dels primers serveis que s'ha recuperat per al poble i que es fa des de la mateixa casa sense tindre un servei descontrolat, sense control de la mateixa casa en un ajuntament fictici que es deia IPG. Per això en esta segona contracta ja la bici ens correspon a nosaltres i en esta segona contrata el que estem fent és avançar com serà la contrata definitiva, que possiblement serà 2 anys més 2 anys i que en aquest moment en el qual es faci la contrata, sense cap dubte hi haurà una renovació de totes les bicicletes i en aquest cas sí que tindran totes les condicions correctes i legals que han de complir, que ha de complir el servei. Perdó, ha dit 3 mesos el que tardaran aproximadament? 3 mesos és el nou contracte que va començar en 10 dies, fa 10 dies, i que durarà, durant aquests 3 mesos tramitarem el concurs per tal de que es presenten les empreses que vulguin i poder en 3 mesos habilitar el final de l'expedient i contratar el servei. Gràcies. Gràcies. Una pregunta, senyora alcaldessa, al fil de les manifestacions que ha fet el regidor, m'agradaria, com ha anunciat que d'ací poquet va traure's el concurs de la bicicleta, de la bici, m'agradaria, i aprofitem este plenari per a demanar-li que mos donara accés o que mos emitiren un informe per part d'intervenció i secretaria si és una activitat pròpia o impròpia d'aquest ajuntament, ja que no, com van a llevar-ho de IPG i van a passar-ho a l'ajuntament, mos agradaria i que quede constància en este plenari que mos feren arribar aquests informes de per part de secretaria i d'intervenció. Moltes gràcies. No hi haurà problema. La intenció del seu informe és saber-ho. No, ho dic perquè si vostès creuen la intenció, que el servei de la bici de Gandia no és necessari de prestar-lo o... La intenció és que com som regidors d'un dels ajuntaments més transparents d'Espanya i així no ho vam gràcies a Déu en la legislatura anterior se va aconseguir una de les puntuacions més altes i ara constantment l'actual, i motiu per el qual donem les gràcies a tot el cos tècnic, i ara motiu per el qual també el nou govern també fa gala de la transparència, pues en ares a eixa transparència que té este nou govern, demanem aquest informe que mos siga remès a la major brevetat possible. Al igual que aprofite per a reiterar-li el que antes en el debat li he dit. Tenim més de 30 sol·licituds d'informació que ens agradaria que ens les feren arribar i el antes possible. N'hi ha unes que ja s'ha presentat la reiteració, altres que no, però en fi, ens agradaria que ens feren arribar tota la informació. Moltes gràcies. Senyor Soler. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Avui és el plenari ordinari del mes de febrer. Al fil del debat que abans hem tingut, així de la paraula capacitat, jo no sé si es tracta de capacitat o incapacitat, el que sí que és cert és que en la part resolutiva de l'ordre del dia només hi ha l'aprovació de 2 actes. Jo crec que és un balanç molt pobre per a un govern municipal d'una ciutat tan important com Gandia i degut també a la situació del context que tenim actualment. Jo esperaria que es creguin que és un govern, que tenen aquesta responsabilitat, aquesta gran responsabilitat, que ho assumisquen
que han deixat de ser oposició, que tenen que gestionar, que tenen que tirar endavant tots els expedients, que hi ha problemes molt importants en la ciutat als que cal atendre, i que en un plenari ordinari del mes de febrer només tinguem l'aprovació de dos actes, jo crec que demostra, no sé si capacitat o incapacitat, però sí feblesa en la seva acció de govern. No és, a més, una excepció, una qüestió aïllada. Venim diversos plenaris arrastrant ixa nula gestió o aixos pocs expedients de gestió que ens arriben al plenari, i per tant crec que en l'actual context, en l'actual situació, cal un govern valent, un govern que es crea, un govern que ocupe tot el seu temps en la seva acció de gestió amb responsabilitat, i si vostès tenen algun dubte o no tenen potència per a desenvolupar qualsevol aspecte de la gestió, així estem els 12 regidors de l'oposició disposats a ajudar-los. Però esperem que en el pròxim plenari i en els pròxims plenaris comencen de veritat a gestionar i a governar la ciutat. Moltíssimes gràcies. Imagine que ho prega vostè i les nòmines dels seus regidors. Vostè mateixa s'ha qualificat en el que acaba de dir, senyora alcaldessa. Com sempre, educada, responsable i dialogant amb la posició. Té la paraula, senyora Bat. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, un poc en la línia del que acaba de nomenar el meu company Víctor Soler, doncs, bueno, és veritat que és més bé una pregunta per a la Comissió d'Urbanisme, però aquest mes no s'ha convocat, entonces, pues bueno, ens ha arribat fa unes setmanes que dins de les obres que van anunciar, de la que sufragava la Diputació, una d'elles era pues, l'acondicionament del Parc de l'Est, o sea, lo que és el recinte ferial, el peatonalitzar el Pont Vell d'Oliva, i vàrem observar que ja farà uns 10-15 dies que aquestes obres estaven paralitzades o anaven a un ritme, o sigui, n'hi havia molta gent al principi i a dia d'avui n'hi ha ja un o dos operaris, és a dir, van a una marxa molt ralentitzada. Ens va arribar, que no és, o sigui, no dic que siga així, simplement ho pregunto així, que pareix ser que hi havien hagut alguns problemes en a l'hora d'acatar aquestes obres al Pont Vell d'Oliva, perquè té una sèrie de proteccions i sembla ser que no havien arribat les autoritzacions o els permisos. Si és així, pues, saber-ho, i si no, pues, que ens diguin el per què estan paralitzades. Gràcies. En el cas del pont, el que ha passat és que i ve en certa forma a donar la raó de que ha sigut una bona decisió peatonalitzar el pont, que s'han trobat l'estructura de ferro molt més danyada del que es pensava, i hem tingut que fer una modificació del pressupost per poder assumir la millora d'aquesta estructura de ferro. I si heu passat estos dies, heu vist que n'hi ha una grua soldant, perquè totes les juntes que n'hi havia en aquest voladís, que era un dels motius pel qual es peatonalitzava el pont, perquè part del pont està sobre un voladís que aguanta el pas dels peatons i part del pas dels camions o dels cotxes, està molt deteriorat i no se comptava en trobar-lo en aquest mal estat. Això és el que ha fet que s'hagi retardat l'obra, i actualment estan treballant, a la vegada que estan soldant, estan peatonalitzant la part del centre. Si passeu, estan treballant diàriament. Sí que és cert que hi ha una setmana que no van estar peatonalitzant el pont perquè s'estava resolent el tema de l'estructura de ferro, primer analitzant l'estat més precari del que ja dic que es va trobar, de que s'esperava, i després contactant l'empresa que poguera fer aquesta feina i fent-la. Val, sabent això ja dic que ho desconeixíem, ja sabem un dels motius, però torno a insistir, és a dir, era una actuació conjunta en el Pont Vell d'Oliva i en el parc actualment crec que no hi ha tampoc ningú operari, és a dir, estan acatant ara el que és la zona del Pont Vell, no? Sí, són dos alcaldes separades, i per un costat està el Pont d'Oliva i per l'altre l'actuació de la part de l'est, que van fer un primer moviment de terres perquè la terra que n'hi havia allí no és fèrtil ni és bona per a poder fer un parc i que la vegetació pugui créixer, i estan portant terra de la cantera corresponent, terra vegetal, per poder omplir tot aquell espai una vegada rascat tot, que és el que han fet, i estan en aquesta fase. Però en breu arribarà la terra i
començaran les obres. Se recomençaran les obres. Molt bé, s'alça la sessió.